Des dels estudis de Carcom Productions us presentem Perico que vola, amb la Campuzano a la Periside, Elia Danon, el germà blanc d'Analdo, Brian Domínguez, el xinès deportat a Madrid, Héctor Farrés, el rufete d'Esplugues, Àlex Pérez, i el Javi López de la ràdio, David Requesens. Ei, què tal? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'Espanyol, valgui la redundància. Amics, el darderisme ha tornat. La setmana passada vam dir que havíem assolit l'objectiu d'anar últims a la Lliga i que a partir d'aquí aniríem escalant posicions fins a salvar la categoria. Doncs malgrat perdre el dijous contra el Xesca la ratxa històrica d'imbatibilitat europea, aquest diumenge contra el Betis, Sergi Darder no va sortir al camp amb dues cames, sinó amb els seus dos collons peluts que l'arribaven a terra. No va parar de córrer amb els enormes testicles tot el partit amunt i avall fins que li sortissin ferides. Que marca el traïdor. Tranquils. El colló dret de Darder rebenta la pilota i forada la porteria. Que necessitem fer un segon gol. L'escrot ple de banotes de Darder omple els espais, recupera 50 pilotes i pam! Gol del tronc de Bernardo. Però bé, ja ho sabeu que al final el Perico del Bartra va empatar i al final doncs només vam sumar un punt. No obstant, les Darder Balls tornen a marcar el camí i ha aconseguit que la resta de l'equip se n'adoni que ha de sortir cada partit a matar com Zozulia en una sinagoga, perquè si no, compartirem Lliga amb el Girona. Això és Perico que vola. Comencem. Divertida per tothom. Per fi Mr. Chen s'ha adonat que hi ha tumors malignes a la directiva, tot i que no és suficient amb les decisions que ha pres. També ha estat una setmana divertida per nosaltres, per Perico que vola, perquè no havíem rebut tants insults consecutius en una sola setmana. Ara ho comentarem. Explicarem les nostres exclusives. Tindrem amb nosaltres el gran David Balaguer. Parlarem del nostre hipertrofiat proper rival de l'Europa League i visitarem les xarxes d'un amic que aquesta setmana doncs s'ha casat. Bueno, què tal, nois? Com esteu? Oli! Com si no estiguéssiu aquí, eh? Ha tornat l'Èlia, eh? S'ha sumat al carro. Elia, sé que em trobava a faltar, m'ho he passat molt bé fora, però he de tornar perquè sense mi això us posen a parir. Sense algú que posi una mica de seny, sí, he tornat. Però ha anat bé, has passat fred, tot bé? Una mica de tot. Un dia feia sol, l'altre dia plovia, l'altre dia nevava. Però m'ho he passat molt bé. T'ha fitxat algú? No. Si no, no haguessis tornat. The Times. Vaig anar amb el currículum, però ara no. Van dir, nena, cap a casa. Bueno, doncs ens... Bueno, no va dir... Em sap greu? No, ens n'alegra. No t'hagi agafat ningú. Menys mal. Així podem comptar amb tu. Brian, què tal? Doncs molt bé, una miqueta millor que l'Àlex, realment. Sí? Sí. Preguntem-li ahir directament. El veus afectat? Sí, jo el veig capcot. O sigui, clar, jo tinc una pregunta. Sí. Com els psicòlegs van al psicòleg? Àlex, què tal? Hola. Hola, Àlex. Anant a un altre psicòleg. Setmana complicada, eh? Sí, setmana complicadeta. No sabia si venir, eh? Perquè he rebut amenaces, he rebut milers d'insults, ja se m'acabava la bateria del mòbil de la d'insults que estava rebent. Drama. I no sabia si m'estarien esperant aquí una colla de bètics. Bueno, ara ho comentarem, però tot això ha passat a les xarxes i també a les xarxes. Ja ho sabeu, @pericocabola, tant a Twitter com a Instagram, hem llançat la nostra pregunta del dia, que és, Brian... Doncs sí, bé, la pregunta del dia, @pericocabola. Avui hem fet la següent pregunta, no? Com creieu que ens salvarem? Molt bé. Doncs aquesta seria la pregunta del dia. Esperem les respostes de tots els oients i tots els espectadors. I les millors respostes, evidentment, tindran premi i sortiran aquí. I la millor que triem entre tots. Això vol dir que ens salvarem? Bueno, sí. Sí, realment la pregunta l'hem llançat com que donem per suposat. Clar, que home. Després de veure el partit de Sergi Darder, com deia el David. Però, que ha dit una mentida, per cert. Té els ous pelats, estan depilats, ho sento. Però... Ah, sí? Sí, sí. Com ho saps, Àlex? Cuéntanos más. Quina és la següent secció? Pensava que era Francesc Via el que menjava rabos, eh? Bueno, la qüestió és que les respostes més originals les sabrem al final del programa. Però escolteu, abans que res, ja ho hem comentat una mica, Elia, això, un dia que no vens...
I mira què ha passat, eh? La setmana passada, Elia... Cuéntame. Sense tu es va liar molt, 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 però molt, eh? Vull dir, ens vas deixar sols, ens vam descontrolar. Sí. Sí, com sí, el pati, eh? Sí, no es pot, no es pot. Sobretot l'Àlex s'ha de dir que... No, en part, és culpa seva. O sigui, el Brian i jo hem rebut, per culpa de l'Àlex, sobretot. Sí. Per qui no ho sàpiga, l'anterior programa, l'Àlex va explicar-nos doncs, què era la ciutat de Betis, no? No va. Sevilla, eh? Ciutat de Betis. Ciutat de Betis. Que hi ha els hagut sevillans molt... i els sevillistes... No et justifiquis, no et justifiquis. Vale. Un segon, home. No ho han entès i punt, ja està. Total, que l'Àlex va dir quatre veritats, diguem-ne, corroborades. I automàticament doncs, tots els bètics i gent de Sevilla ens van omplir les xarxes d'insults. I el millor de tot, i el millor de tot, el diari digital esportiu del Desmarque ens va dedicar un article... Atenció, obro cometes... Una ràdio catalana... Gràcies. Gràcies. No som ràdio, però és igual. Bueno, si ens considera una ràdio, doncs endavant. Sí que... Una ràdio catalana a la ciutat del Betis. Dos punts del solo van al bar, el xàndal i l'ascensor. Però això no és tot. Amics. Bon resum. Sí. No, això no va ser el més, no va ser el més divertit, perquè mireu, el Desmarque doncs és conegut, però tampoc és el diari, ja. Enteneu? Què és el Desmarque? Què és el Desmarque? Què és el Desmarque? Doncs escolteu, resulta que els de l'ABC de Sevilla, sí, sí, l'ABC, eh? Ojo, eh? Aquest diari tan progre, doncs l'ABC de Sevilla, doncs jo què sé, es van enxitxar moltíssim, no sé, hauria d'estar els redactors allà a la redacció amb el Pornhub posat a les teles i van publicar una notícia amb un titular doncs bastant semblant, que era... Atenció, obro cometes. Aquest no l'he vist, eh? El cuestionable humor de una ràdio catalana contra la ciudad del Betis y sus aficionados. ¿Estás riendo? Jo això li vaig enviar a la meva mare i vaig dir, mira, mama, ja surto a l'ABC. Soy famoso. Què et sembla, Elia? Em sembla... Com ho has viscut tu des de fora, tot això? Perquè nosaltres realment, hòstia, hem suat, eh? A mi em va arribar tot una mica, clar, a posteriori, perquè jo estava dormint mentre tot això passava. Sabeu, canvi d'horari, aquestes coses que existeixen. Però em va sorprendre bastant, em va saber greu per l'Àlex, però com s'ho va prendre bé, doncs pues mira. A Nova York hi ha molts ascensors, no? Molts. I molt ràpids. I per edificis molt alts, vull dir que aquests li donen... Baixen a tercera regional i se'n van a la Champions, de cop. Sí, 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 però bueno, jo em vaig assabentar sobretot per via Twitter, ja sabeu que m'encanta aquesta xarxa social. Llavors he extret una mica, com els 20 tuits que fem amb els nostres convidats, els he portat per aquí, per vosaltres. Prepara't, eh? Per si no havíeu llegit suficient els tuits que van dedicats a la vostra persona, doncs jo us els porto aquí. Primer, per l'Àlex. Àlex. Bueno, les amenaces les portes també o no? Porto de tot. No, a veure, a mi em fan gràcia a tots, no sé com tu vas perdre tu, però... La majoria són per l'Àlex, no? Ho dic per si el Brian i jo. Va haver ja un moment, us no, després he de connectar. Que no donava abast. I no, jo crec que m'han passat molts tuits sense llegir, perquè era tal quantitat d'insults, sobretot tus muertos, bueno, bueno, perro ho català... Ho veiem. Ara t'explico, jo faig memòria, no et preocupis. En primer lloc, @erwilly1. Erwilly. Comença bé. Erwilly1. Un dòlar. Ve a un logopeda que no se te entiende, gilipollas, con J. Ojo. aquesta és bona. Home, partint de la base que no crec que el català sigui l'idioma principal a Sevilla, no, potser és per això per lo que no m'entens, amic. Clar. Willy, potser és perquè parlo en català, però vale, agafo el teu consell. Potser a veure, aquesta parleta que et deixa @jngráfico. Basura y punto, con esa cara de raja del culo que tiene. Hosti. Té raó. Ha fet mal, aquí. Cara de raja, eh? Bueno, com no, és una cara de raja? No té culo. No sé. Jo pensava que les cares de raja tenien aquí el mentón així més marcat, no? Rollo Lucky Luke. Però el teu hauria de ser com una raia aquí al mig directament. Raja del culo. Sí. Fora. No és cara culo, és cara de raja de culo. M'encanta. Bueno, da igual. Vale, següent tuit. @Ercelu. Ercelu. De celular. Ercelular. Vinga. Celu, a veure. Molt bé, és que són molt bons. Ens fan cap la paradeta, eh? Este payaso, ¿quién es? ¿A quién se l'ha chupado para que le den un... No se l'ha chupado nada y me la quieren chupar a mí. Mira, ¿a quién se l'ha chupado para que le den un micro? Vete a la venta el nabo. Ah,
Bueno, allà segurament es poden menjar... Naps. Naps i polles i tot el que... El nap va molt bé pel caldo a la sopa. Sí, després no te'n menges, però, sí, però dona gust. Sí, sí. També m'han dit molts, com que els hi deia, els ha afectat molt el del bar, no? El tema del bar. Sí. Com que estaven bevent cervesa tot el dia, i jo els hi vull dir, sevillans, bètics, els de la ciutat de Betis, no beveu cervesa. Us estan enganyant. La Cruzcampo és una merda és i és aigua. Pixum de gat. És que diuen que beuen cervesa, però no és cervesa. No és cervesa. No, sí, cervesa. Sí, no al bar a beure pixum real. De gat. Però és molt barata. Sí. Home, clar. Sí. Sí, aigua, això és veritat. La merda bueno, no és cara. Barata. A falta de dineros, pues... Cruzcampo és bona. Parlant de merda, anem a veure... Elia, vols reure tu també o què? Cruzcampo no patrocinarà aquest programa. Parlant de merda, anem a llegir el tuit de @caballerom63, que ha vomitat tot el que tenia dins. I això que és caballero, eh? I diu... Eres un puto cabrón de... No, eres un puta de mierda, cabrón. ¿Qué sabrás tú, carroña de los sevillanos? Tú sí que eres una lacra de mierda. Es que no puc, per favor. Cerdo, lávate la boca antes de hablar del Betis y de los sevillanos. Pues mira, en sé molt dels sevillans. És que ho he desvetllat també a les xarxes socials. Ma mare és nascuda a Sevilla. Això ja ho sabies, no? Sí, sí, ho sabia. El dia després, escolta, Àlex. És de dos germanes que, a més, a la capital, els tenen una estima espectacular. Ara els tindran més. Dos germanes és un poble que està al costat de Sevilla. El meu avi era a dos germanes. Això és veritat, I espera, perquè m'has avançat en tota aquesta polèmica d'una cosa molt millor o pitjor, no sé. Tots aquests que em dieu tus muertos, el meu besavi va jugar al Betis. Més o menys quan guanyaven lligues, el 34-35 per allà. Hòstia, per la guerra civil. Molt bé, doncs ara, com que vosaltres no heu rebut encara en aquesta secció de Mean Tweets, vaig llegir uns que anaven dedicats a tots vosaltres, a mi no. Lo siento. Però que també rep l'Àlex. Sí, l'Àlex. Sí, home, és que vas inclòs, estàs en el paquete. Molt bé, @migue7gurru. Diu, me cago en los muertos que tengáis hablando mal de Sevilla, vuestra puta madre, catalanes de mierda, que sois escoria y ya queda menos para ver los tanques por la Rambla. Ojo. Ciudad de Betis, no Sevilla, ciudad de Betis. Tu, però los tanques por la Rambla. O sigui, hi ha unes ganes de que ens extinguim, té la gent. Els tancs que s'imagina són com els carros de Sevilla, amb cavalls o van amb, van amb gasolina. No ho sé, li haurem de preguntar. Aquí hi ha més coses que futbol, eh? Déu-n'hi-do, eh? Molt bé. @ManuelMartinRot5. És que, sisplau, poseu-vos el vostre nom, és molt senzill. No sap escriure ni el nom, atenció. Sois la escoria d'Espanya, catalanes independentistes de mierda. Jo os expulsava d'Espanya. Lavaros la boca para hablar... No, perdó. Lavaros la boca para hablar de Andalucía. Homòfobos. Homòfobos. Per què? Per què? Tot el mateix sac. Li sortiria suggerències al teclado i va dir... Homòfobos. Com és allò? Teclado automàtic. Li va escriure el gat, això. Predicció, sí. Homòfobos. Hòstia, aquesta no me l'esperava, eh? Ara, l'últim tuit abans de la sorpresa final, la traca final, és el tuit de @joserbb90. Diu, vaya trío de subnormales con paga doble para el de la barba. No sabem qui és. Hòstia, m'hauria... Jo la vull. És molt intel·ligent aquest tio, dit el de la barba. No, així jo pelo. Jo crec que sóc jo, però... Podria ser. Hi ha diversos nivells de barba. L'Elia sí. No. Muchas risitas, pero estáis últimos. Caras de riure que plora. Sí, club sí. Perdedor que se arrastra por los campos. I, bueno, coses que ja sabem de l'espanyol. Però això, que paga doble per al de la barba, que... Hòstia. No bueno, la paga doble de zero... És zero. És zero. ara per Nadal ve la paga doble, no? Sí. No? Sí. Carcon? Sí. Javier de Aro. No, prou. Molt bé. Bueno, Déu-n'hi-do. Ara l'última, la traca final... anem a escoltar aquest àudio d'un fan, però molt fan, del programa. Tenim àudio? Ojo. Si soy una mierda, ¿qué le vamos a hacer, chiquillo? Que aquí nada más que se barba, bebe cervecita y cosita de esa. Si yo trabajo más que tú, pringao, que eres un pringao, que está todo el día arrancándote la polla. Mira cómo no sabe qué decir, dice tanta tontería. So pringao, que soy uno pringao. Si tenéis envidia, ya sabéis, se arrascáis, porque os pica tela. Son maricones.
que tenéis más poca vergüenza y más falta de respeto que nadie, anda. Aprende a hablar de los demás, que si no van a pasar muchas cositas malas. Hòstia, aquesta pausa amenaçadora estava sí, sí, molt bé. Estava carregant. Això és un àudio que hem rebut al nostre Instagram de Perico que vola, dirigit a una persona, perquè... Sí, avui en singular, Àlex... Àlex, suposem que és per tu. Pringau. Però pringau, vigileu amb el que dieu perquè us passaran cositas malas. Hòstia, quina pausa dramàtica, brutal, eh? Brutal, Johnny. Johnny, no? Però Johnny, no he vist ningú tus muertos, ni perro català, ni a mamarla. Rascarse, rascarse. Bueno, a veure, ens han dit català de mierda, catalanes independentistes de mierda. Tu muerto, tu muerto. Crec que vaig veure algun de quemar containers. Sí, automàticament, sí, sí, com també. Si els catalans ja no, bueno, sortíssim sí. al carrer bueno, fos part de la nostra vida. No? Nosaltres la cremem les xarxes, que és diferent. Efectivament. Uf, eslògan? Eslògan. Molt bé, doncs, bueno, ja ho heu vist. No us ficau amb el Betis, si no voleu rebre aquests insults. I amenaces. I amenar. És que sí, sí, tiques privats rebentats, però rebentats. No donava abast. Déu-n'hi-do. Doncs, però han passat més coses, han passat més coses, no tot és Betis. Ah, sí? Vale. No, sí, sí. Jo no. Quines cosetes? Vols que passin més coses, Elia? Van a passar cosetes. Vull que passin més coses. Vols que passin més coses? Coses males, no, per això. Vas veure el partit de diumenge? No, el vaig escoltar per la ràdio. No el vaig poder veure. S'ha de dir que teníem por que, clar, després de rebre totes aquestes amenaces, tot el que ens deien, pensàvem, hòstia, encara vindrà el diumenge. Ens fotran un carro i ens haurem de... I ens anem a la merda. Una mica més i, sisplau, confesseu-vos amb el gol de Borja Iglesias, que era els 3-5 minuts de partit. Minut 4, sí. Minut 4. Creieu que ens fotrien una pallissa? Sí. Sí. Home, pintava molt negre. Sí, sí, pintava sí. Molt negre. Digue, el primer de molts. I a més del Borja. Sí, sí. Exacte, segon gol a la Lliga, què passa? Que sempre ens marquen exjugadors... La llei de l'ex. Sempre. Culers, expericus... Quan ens van marcar, a mi em venia al cap una frase que vaig veure molts cops repetida en el meu Twitter, que era «Te voy a meter toda la polla, català». I deia «Hòstia». «I tu, gràcia». Ara ja vinc. Ja, por favor. No, que fa mal, home. Bueno, depèn del que estiguis acostumat. Com ho saps, Àlex? Passem de... Té moltes coses amagades, Àlex Pérez, eh? Lo va soltando, no ens adonem, sí, però... Sí, aquí, la polla. Molt bé, doncs després d'aquest partit, doncs... va arribar el dilluns, va ser el dilluns, que van començar a fer neteja. Bueno, la qüestió és que Mr. Chen ha començat a fer neteja a la directiva, ha tret fora Roger Wasch, per fi, el culer de... Bueno, no sé si n'hi ha algú més, segurament. El culer de la directiva. Un culer infiltrat. Que només ha aconseguit, en aquests dos anys que ha estat, si no m'equivoco, que es buidés cada dia més l'estadi. I pujar preus. Exacte, exacte. Aconseguim que cada dia es buidés més l'estadi i, bueno, doncs, per tocar el violí, doncs millor que se'n torni al Liceu, que estava millor allà. I el nostre amic Pere Arnau, que existeix, sí. L'han... Sona fatal, eh? L'han degradat. O sigui... Tu creus que cobrarà menys? No. No. És simbòlic. L'han degradat de director general a la Secretaria Tècnica, bueno, abraçat amb Rufet, eh? Com un toc d'atenció... No, com a pa dissimular. Pa dissimular. Però no es desvincula. Quants anys porta Pere Arnau al club? Molts. Jo el recordo com a entrenador del filial. Va haver-hi una pausa entre mig per això. Jo, tot i la pausa, jo crec que sempre hi ha estat. Saps què vull dir? La seva ombra és com ara. Sí, la seva ombra està sempre allà. Sí, exacte. El sou, la paga, està sempre allà. Exacte. Aquest sí que té paga doble. I parlant de directiva, Mr. Chen, el nostre president, el nostre estimat president, va aconseguir una entrevista al club de la mitjanit i diu que es va enterar tard que Rubi, doncs, bueno, se n'anava. Palaco, ahí sí, eh? El canvi d'horari. Ell va dir a la Junta General que, bueno, que la comunicació amb el club, que anava de puta mare, bueno, nos llamamos cada dia, com la gent que se parla amb els seus pares. Entiendo el español o el català perfectament. En la intimidad, en la intimidad. I després el club de la mitjanit va dir, bueno, és que no... No. Però tu creus que no explica les coses. Que sap de futbol o que veu algo? Sí. Vindrà que algun dia, Chen? A Perico que vola? Bueno, hauria de venir ell i el... I el Mao Ye. Sí. Mao Ye, que... I l'intèrpret. Ara és director. Ha pujat ara. Sí, sí, sí. Ara és director. Sí, sí, eh? Traductor a director. Ojo. Està canviant, eh? Està canviant la nacionalitat de la directiva. Com Mourinho era traductor, també.
Mau Ye, proper entrenador de l'Espanyol. Molt bé, per cert, Xen també va dir que amb el que tenim, doncs que ja tirem. Ah, pues ja està. Tirem cap a on? Cap a on tirem, senyor Xen? Cap a on tirem? A la merda. Que som una banda, que estem a 5 punts de la zona de salvació. Cap on tirem amb els jugadors que tenim? A veure. No, tirem a segona. Mua, tirem de moment contra el Leganés i després ja veurem. No, primer va el Lleida. Ai, és veritat. Ja m'havia oblidat d'això. Copa Catalunya? No, t'ho juro, avui m'he enterat. És que no ho tenia present. Que demà juguem. Sí, sí, que demà juguem. Quina mandra, tu. Jugarà Andrés Prieto? Tindrà mans? Tornem a tenir Andrés Prieto amb nosaltres aquí darrere, però li falta un braç més que al primer programa. Perquè, això perquè va jugar. Sí, clar, cada cop que juga i li fan un gol, li perd un braç. Però bueno, jugarà contra el Lleida i veurem què passa. Jo crec que és millor que ens fotin una pallissa, sincerament, i a la Copa del Rei ja prendrem el sac, perquè total... Hòstia, però el Lleida, saps, aquí... Bueno, sí, hi ha una mica molts culers allà. Sí. Però és que on no hi ha culers... És veritat. No? Ja, però preferiria perdre contra Orihuela. També hi ha culers. Segur. A tot arreu hi ha culers. Però bueno, com bé has dit, Elia, després del cap de setmana jugant contra el Leganés, aquest partit sí que podríem dir que és crucial. Una final. Home, és que si no es guanya ja apaga i vámonos. Ojo. Hòstia, ojo. Apaga la ràdio. Ojo. I vámonos. Fins aquí, Perico Cabola. Molt bé. Mira, ha quedat tan bé que ho deixarem aquí. D'acord? Això és el que passa al món real. Sempre ho dic. Però nosaltres... Què diu aquest? Què diu aquest? Nosaltres tenim les nostres exclusives. Vamos a contar mentiras, tralala. Vamos a contar mentiras, tralala. Vamos a contar mentiras. Hola de nou, insultat, Àlex Pérez. Què tal? Doncs vinga, va, anem per feina. Sóc el fill de puta. Vinga. Anem a les exclusives de Perico Cabola, famosos al món sencer, clar que sí. Atenció, els jugadors de l'Espanyol deixen de ser jugadors, però seguiran al club. Es confirma el que tots pensàvem. Cap jugador de la plantilla de l'Espanyol és jugador de futbol. Però tot i això, com per Arnau i García Pons, seguiran formant part del club, cobrant una pasta i no fotent una merda. Ah. D'altra banda, la directora esportiva del femení, Titi Camuñé, hombre, serà una de les jugadores de manera provisional. Y me cago en todos tus muertos, joder, entero, en todos vuestros muertos. Ya está aquí una otra. Una otra vegada, Vamos a hacer todo gasolina entero, todo gasolina. Encara s'està cagant amb tot l'anterior programa. Imagina't. Vinga, va. Fora, Titi Camuñez, atenció. Una altra exclusiva, Perico Cabola. Roger Guas troba feina a Las Vegas oficiant casaments. No han passat ni 48 hores des que es va anunciar el cessament de Roger Guas i l'exdirector ja ha trobat feina. Oficiarà bodes en una capilla de Las Vegas vestit d'Elvis Presley. Home, el seu currículum ple de patilles li ha facilitat les coses a l'hora de trobar aquesta feina. Oh yeah! Oh yeah! Oh. Mueve las caderas al ritmo de esta son. Mira mi salami, se me marca el pantalón. Llega la baby. Està a tope, mare meva. Se li dona millor. Sí, això anava a dir, se li dona molt millor. Molt bé, atenció, Pere Arnau fitxa a Zozulia. El nou responsable de l'àrea tècnica segueix sent tan dropo com ho era en l'anterior càrrec. L'última de Pere Arnau ha sigut fitxar a Román Zozulia, jugador de l'Albacete, conegut per ser nazi i fer-se fotos amb armament militar. Preguntat per aquesta incorporació, Pere Arnau l'ha justificat dient que l'Espanyol, tal i com està, no necessita jugadors, sinó soldats i molta disciplina, i que Zozulia responia a aquest perfil. El president Chen ha valorat aquest fitxatge en el programa de 4 al dia amb Carme Chaparro. España hoy día no tiene puto comunista como vosotros. España hoy día es el mejor país de Europa. Hoy día, por Franco nos mataba los putos de mierda del ojo. Hoy día salieron... ¿Qué ha dicho puto mierda? Chen, escúchame. Chen, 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 Chen. ¿Cómo ha cambiado este Chen? ¿Cómo ha aprendido el castellà, eh? Sí. Tú has dicho antes, ¿eh? Comienza a fora gent, comienza a entender el castellà, déu-n'hi-do. Es chino, però no és tonto. Molt bé, molt bé. Això és verdad. Sí, efectivament. Sí. Atenció, no deixem el mercat de fitxatges perquè el futbol base incorpora a dues promeses ucranianes. Sí, els responsables del futbol base acaben de fitxar els dos fills de Román Zozulia, els bessons Adolf
i Benito. Perico Cabola ha pogut saber que els dos futbolistes ja han tingut una enganxada amb Roman Tugarinov, central rus de l'Espanyol B, però que han agafat molta amistat amb José María Calcó, amb qui asseguren tenir moltes coses en comú. Nuestra familia, te queremos oh. Somos familia. Somos familia. Calzón. Real Betis, balompié. Somos familia. Tu muerto, Alex. Molt bé, Alex. Tens alguna cosa també? Doncs sí, però necessito una mica de cançó nadalenca per explicar-te això. A veure, Jordi, tenim alguna cançó nadalenca per aquí? A veure si tenim alguna cosa. Mira, perquè et porto una última hora i és que ahir... Bueno. Ahir em vaig colar en el sopar de Nadal de la plantilla i van fer el típic amic invisible, saps? Com el Brian, que tots els seus amics són invisibles. Qui el va proposar? Doncs tots van participar. Vinc a desvetjar-te el contingut d'algun d'aquests regals. Ai, a veure. Andrés Prieto li van regalar unes mans noves, ja que es pensaven que no tenia. Quin detall! Molt bé, molt bé. Campuzano, a Campuzano li van regalar un dit nou. A Víctor Campuzano un dit nou, ja que se li havia gastat el seu de donar likes a noies. Que encertat, clar. A Pedrosa, també, que és un home molt calent, li van regalar una vagina en llauna. Un Satisfyer. Diego López ha rebut cabells de reserva per si li cauen els que l'ha posat una clínica clandestina de Turquia. Ferreira, unes crosses per quan es torni a l'esquina. A Calero li han escrit una postal musical donant-li ànims perquè està de baixona. Ai. I per últim, Buley li han regalat un cadallet de gos perquè el faci el chop suey. No. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. No. Quin regal de... Què passa? Amb els gossos, no. Amb els gossos, no. Però amb els porcs i les vaques, sí. Sí, sí, home, claro que sí. Cuanto más mejor. Doble vara de medir de Elia, d'anor. Molt bé, doncs estarà content Buley perquè, bueno, doncs... Ja té sopar. Ja té. Ja té sopar. A més, clar, depèn del quin tamany de gos era. Perquè... Era un cadell, era un cadell. Oh. Ah, un cadellet, sí. Bueno, para uno, cena para uno. Sí, cena para uno. Huele a leche. Tampoc necessitem molts amics del pobre Buley. No, no crec. Maoye i... I Maoye. I ja està. I Patrick, l'intèrpret. Ah, hòstia, sí. Atenció. Patrick, l'intèrpret de Buley, que esperem que... Bueno, no sé com li va la feina. Un dia li preguntarem. A qui? Bueno, com va Buley amb el castellà... I... Català. No estava fent, estava fent classes, no? Segur, això segur. Sap dir hola. Ja sí. Sí que ja sap dir hola i bon dia, no? Sí, algo així. Hola i bon dia, cosa que Leo Messi no. Sí. Molt bé. Molt bé. Sembla molt bé. Doncs fantàstica les exclusives de Perico que vola de la mà d'Àlex Pérez. I res, anem amb l'entrevista amb un convidat molt especial. A los jugadores pues muchas veces se les confunde, son el Barça hoy, pero a lo mejor mañana son... El Reu. So I lift my hands to the God that guides me, to the one that finds me, even in my darkest days he walks beside me singing songs of freedom, always singing songs of life, and they're leading me out of the darkness and they're bringing me into the light. Hey, he never said it would be easy, no, he never said we would be safe. Tenim amb nosaltres un periodista perico, molt perico. Un observador, un pensador, un estadista, un tio que inclús toca gent per predir el futur de l'Espanyol. Veurem si avui també s'anima, suposo que dependrà de si anem molt o poc dutxats. Actualment col·labora en diversos programes de diferents mitjans, però per sobre de tot és conegut per haver aconseguit una fita històrica. Presentar un programa íntegrament de l'Espanyol a TV3. Benvingut a Perico que vola, David Balaguer. Hola, què tal? Bona nit. Què tal, David? Com estàs? Bé. La boca una mica seca perquè mai m'havien entrevistat quatre persones alhora i llavors sempre... Però he estat en batalles difícils, per tant, d'aquesta me'n sortiré, també. Ja veurem, sí? Ja veurem. Cap problema, sí. Vull dir que estic content de ser aquí. M'agraden els reptes aquests, sí. Sí, i ara que parles d'en sortir-se, l'Espanyol se'n sortirà? Ens salvarem? És la... M'agrada sempre fer aquesta pregunta a cada convidat. A veure, jo tinc un problema, i és que sóc una persona ja de per si, des de naixement, bastant pessimista. Uf. Llavors, sí, tinc aquest problema, tot i que més que un problema acaba sent de vegades una virtut, perquè de vegades els optimistes em diuen, hòstia, sigues una mica més alegre, no pensis sempre que passarà el pitjor, però jo els hi dic, és que sent pessimista només puc tenir alegries, i en canvi una persona optimista només pot tenir disgustos. I per tant, jo com que sóc un tio pessimista, en aquests moments, a dia d'avui, veient que l'Espanyol és últim, amb només 10 punts,
i que no guanya mai cap partit, o sigui, n'ha guanyat dos, però fa molt de l'últim partit que va guanyar, clar, això no em convida a pensar que l'Espanyol es pugui salvar aquesta temporada. Per tant, si finalment s'acaba aconseguint la salvació, estaré molt content i tindré una gran alegria. Doncs jo ja em quedo tranquil, ja em puc anar a dormir. Però ser pessimista i ser de l'Espanyol deu ser supercomplicat. Vull dir, si no t'alegres tu mateix, tu sol... Sí, no, la meva trajectòria en aquest sentit és... Amb l'edat, jo ja soc un tio que s'està fent gran, no és el mateix quan tens 20 anys que quan en tens 43. No és el mateix fer un programa com el Hat-Trick Espanyol quan en tenia 30 o 31, que ara que en tinc 43. O sigui, ara segurament ho encararia d'una manera molt diferent, però jo... En determinats moments, aquell programa, suposo que en parlarem del programa, el vaig patir més que no gaudir. Per què? Doncs justament per aquest sentiment que jo tinc, que sóc tant de l'Espanyol i que et trobaves moltes vegades en situacions realment fotudes i realment complicades. I ara seria un drama, no? Clar, que t'allaria la vena, aquest any. No, perquè ara amb l'edat és això, amb l'edat he millorat en aquest aspecte. De fet, ho visc d'una manera molt diferent, estic molt més tranquil. De fet, aquella temporada 2008-2009, no? Recordo la Pochettino, Mané, aquell any el Hat-Trick Espanyol. Clar, aquesta temporada debutes fent el programa, amb el que això suposa, jo mai havia fet un programa de tele, justament aquell any va ser també quan vaig començar a col·laborar al Club, que era el programa que es feia a TV3 a la tarda, però clar, era la meva primera experiència a la tele i et trobes en aquesta situació, no? Dius, hòstia, per què collons he decidit fer això, no? Perquè, a part, també, quan comences, després quan ja et vas assentant i el teu estil es va definint i passen els anys i vas millorant, perquè les persones amb els anys millorem, parlo ara professionalment. Sí. Clar, recordes coses i sí que és cert que a l'inici, si ara veiéssim vídeos meus, era una cosa terrible. I clar, llavors què passa? Que tu tens com una tendència a mirar a veure què diuen de tu i et trobes amb cada cosa que dius, hòstia... Bueno, d'això en parlarem, però en parlarem després. Hòstia, no, és clar. Que això encara em dol. Al principi he dit que ets un tio molt, molt perico, molt perico. Tan perico que ets pessimista, com el bon perico sí. que ets. Com és que ho ets, David? Mira, perquè clar, vull dir, ja saps que som pocs, i els que som, sempre és la pregunta, no? Com és que ets, sí. Perquè si és algú del Barça, dius, bueno, ha mirat la televisió i ja està, no? Sí, no, això és una cosa que ve del meu pare. Ve del meu pare, el meu pare és de l'Espanyol, cosa que el seu pare no, curiosament. Però el meu pare, clar, sempre acostuma a ser una tradició familiar, i el meu pare anava al camp de futbol amb el seu tiet, que sí que era de l'Espanyol, el van portar al camp de l'Espanyol, si l'arriben a portar al camp d'un altre equip, el Barça, per exemple, no? Doncs potser hauria estat del Barça, o si arriben al camp del Sabadell, potser hauria estat del Sabadell. Bueno, són del Barça, també. Sí, exacte. Exacte. Sí, només hi ha aquests dos equips, Espanyol i Barça. Sí, exacte, no. Llavors, va ser per això, perquè vaig començar en el camp de l'Espanyol de ben petit. En aquell moment encara no érem socis, no va ser fins que tenia 15 anys o 16 que em vaig fer soci, però sempre aconseguies algunes entrades, anaves allà a Sarrià, que m'encantava, era un camp que m'encantava, i llavors, no sé, t'agraden aquells colors, aquell camp, estàs molt a prop dels futbolistes, això ho recordo molt bé, no sé, mira, I ara, fas de l'Espanyol, tu. I ara vas al camp? Ets d'aquests 20.000? Mira, ara... Aquesta és una història que ara us explicaré. No, aquesta història és... Excuses, eh? Ja. No. Aquestes històries... La cadira buida, eh? No, són històries que de vegades penses, això ho hauria d'explicar o no? Perquè això ho he explicat, per exemple, a la Raquel, la meva companya del Hat-Trick. Sí. És una història que ella sap, o altres persones, però no l'he explicat gaire així en públic. Jo sóc un tio molt, molt sentit, val? El mateix que et deia dels comentaris que em poden afectar, sóc molt sentit. I llavors jo recordo quan l'Espanyol... En el camp era una de les coses que a mi més m'agradaven de tot el que feia a la vida. O sigui, sobretot, repeteixo, en edats... quan era jove, quan tenia 16, 17, 18 anys, esperava que fos el dia de partit, quan hi havia dues jornades consecutives a casa, era el tio més feliç del món, la Copa del Rei, aquells partits, Villarreal, Palamós, de Copa del Rei, aquelles golejades que l'Espanyol havia encaixat. Quan jo hi anava. No, encaixades eren. Eren partits de Copa del Rei que l'Espanyol perdia, però jo anava allà, m'encantava. Llavors va arribar el tema del programa, el Hat-Trick Espanyol, i un dia, la primera temporada de Cornellà al Prat, jo era al camp amb el meu pare, caminant per una zona del camp, anant cap a la localitat, i de sobte vaig començar a sentir com un murmuri darrere meu, vaig començar a sentir uns crits amb insults,
I jo pensava, què està passant aquí? Em vaig girar i era a mi. Eren uns tios, uns tios que fotien por, realment, s'ha de dir. Sí, grada Canito. Era la grada... No, no existia, era, no existia. No, no existia. Ah, era, era el... Brigades. Era el gol del Prat, si no, el gol, on, hi ha la juvenil. On hi ha la curva, on hi havia la curva, no, la del davant. La hi havia uns tios allà, és igual, podia ser qualsevol persona, és igual. Eren uns paios que a més, no estem parlant de nens de 20 anys, que llavors potser t'ho prens d'una altra manera, estem parlant de tios de 50 anys amb els seus collons pelats. Sí, sí. I clar, allà hi va haver un moment de, hòstia, què està passant aquí? Però si jo sóc de l'Espanyol, no? No pots agradar a tothom. Ni de l'Espanyol ni de cap altre equip, és igual, no pots agradar a tothom, no? Tu et pensaves quan feies un programa de l'Espanyol que agradaries a tots els de l'Espanyol, i no, lògicament no, perquè tu tens un discurs, tens una manera de veure les coses, tens una manera de fer, i evidentment no li ha d'agradar a tothom. I aquell dia, el meu pare i jo ens vam mirar i vam dir, de moment, i aprofitant que tinc aquesta feina, que molts dies he d'estar a la tele i no puc venir a veure el partit, de moment no vindré al camp durant un temps. I he deixat de fer una de les coses... No, he deixat de fer una de les coses que més m'agradava a la meva vida. De vegades he fet com... Perquè una vegada vaig tenir com una seminòvia, no era una nòvia, un petit... Què era? Un rotllet d'aquests que es tenen. No, una coseta així. I era de l'Espanyol, va resultar ser de l'Espanyol. Yeah. I aquella època, com que vaig estar una mica encegat, i ella em deia, va, jo li vaig explicar aquesta història, va, has de venir amb mi un dia al camp. I no ho vaig acabar de fer, tot i que un dia vaig estar a punt, i és una cosa que he de fer, he de tornar-hi, clar, evidentment, perquè m'agrada, però potser serà quan deixi de fer coses pels mitjans relacionades amb l'Espanyol, perquè, hòstia, allò... Sé que hi ha altres persones, a la Raquel, per exemple, també li ha passat, també li ha passat, però són caràcters, ella em deia, a mi me la sua, jo vaig allà i els hi foto el fuck you. Molt bé, són... Ai, i em sembla... Ei, i em sembla... Ai, ja li deuen tirar piropos, també, eh? També, clar. I em sembla... No, i a mi també me'n tiraven, eh? Ojo. A mi també em venia gent... Ai. Però... Noies? Aquesta nòvia de l'Espanyol. però és una situació que... No, va passar així, i mira, i ara de moment, tot i així, jo tinc el meu carnet de soci, 3.876... el renovo cada any, i el dia de partit li cedeixo el meu pare i el meu pare convida un amic seu que és de l'Espanyol, i per tant... No és cadira buida. Exacte, anava a dir això, bé, no és cadira buida. Ben fet. És una història de la meva vida, aquesta. Va, ara que has dit això, t'anava a preguntar que, clar, ara fas diferents col·laboracions en diferents mitjans, etc. Parles poc de l'Espanyol, diguem-ne. Ara sí. Perquè, clar, vull dir, la secció que fas a l'Esport Club... Sí, no és de l'Espanyol. No. Les tertúlies que fas a la porteria de BTV... No, són de l'Espanyol, no, tot i que et presenten com a... Sí, però són tots culers. Sí, sí, són tots culers. Sí. Sí. I és BTV, eh? Sí, sí. Clar, t'anava a dir, trobes a faltar presentar el programa? Un programa com el Hat-Trick Espanyol? Jo vaig patir més que no gaudir. Això ja ho he dit una vegada, es denota un cop més el meu trauma amb això. No, però jo el vaig patir més que no pas gaudir. Jo em pressionava molt a mi mateix. No estava... Així com quan jo faig les meves altres col·laboracions, fins i tot quan vaig al gol a gol a parlar del partit de l'Espanyol amb el Xavi Valls, que això ho faig, em sento molt, molt tranquil i molt còmode perquè no tinc el cartellet de presentador. Em sentia... Jo estava rígid fent allò. No considero que hagi estat la meva millor feina com a periodista, sens dubte. Jo ho dic molt sincerament i és veritat, sempre vaig estar com rígid, no ho gaudia tant com altres coses que faig, on em deixo anar molt més. Per exemple, aquí estic molt més deixat anar que no pas com feia el programa. Bueno, me n'alegro. Sí, o fent, perquè jo sóc així, en realitat. Però suposo que el fet de ser de l'Espanyol, no sé, hòstia, és que jugava en contra meu, realment. Allà. Molt bé, i ara que estàs fora, anem a parlar una mica de com està el tema actual. L'altre dia es va reestructurar la directiva. Creus que servirà per res? Seguirem igual de malament? A veure, m'agrada que moguis el gatet, bueno, a veure si dones el gatet de la sort. Per donar-li corda una miqueta. Exacte. Sí. A veure, la situació sabem que és complicada, s'han de fer coses, reclamàvem que es fessin coses, no? Això ho dèiem. Hòstia, s'han de fer coses, no podem estar de braços plegats. S'estan fent coses. D'entrada s'han pres unes decisions bastant importants. I s'estan prenent justament quan l'equip va molt malament a la classificació i quan falta molt poc perquè s'obri el mercat d'hivern, que és el lloc on tu ara t'has d'aferrar. Allà t'hi has d'aferrar, perquè és la via per aconseguir il·lusionar la gent
i és la via per aconseguir la salvació. Llavors, a mi em semblen molt bé aquests canvis. I tu saps què fa Tamudo, Capdevila, Perarnau, què fa? És un altre misteri. No, el que sí que veig, com que passa això, no? Com que us he dit que no vaig al camp, veig els partits per la tele i de vegades, tant, no? De vegades els enfoquen. Ja de vegades els enfoquen i estan sempre molt seriosos. O sigui, mai riuen. És una imatge que a mi em pertorba, perquè estan allà... També dic que Tamudo no sé si ha rigut mai a la seva vida. No, potser no, potser. Li ha costat riure, però jo l'he vist riure, l'hem vist riure, a Tamudo. Sí, menys a l'època de la UEFA. M'enteneu? Sí, sí. Sí, sí, jo t'entenc. Vale. I... Albert Riera, li gustava. Sí. No volia dir-ho, però... No, però és això que... Que sí, no saps ben bé el paper que juga cadascú allà dins. És una situació que clar, si les coses van bé, no? Si tu ara, per exemple, anessis sisè, ningú s'hi fixa en tot això. Però són detalls que si les coses no van bé sí que t'hi fixes. Dius, què fot aquest tio? No, i no ho acabes de saber i llavors t'hi fixes. Com l'any passat, eh? Sí, t'hi acabes fixant quan les coses no van bé. Si van bé, és igual si hi ha el Roger Guasc, no? Si hi ha el senyor García Pont allà, que no... Sí, molt bé. Ara t'hi fixes. Tu ets un tio que li agrada predir el futur. Sí. Sí? Sí, però no se'm dona bé. Jo creia que sí, però no. No. No, realment se'm dona fatal. Bueno, doncs ja que se't dona fatal, volem que ho facis aquí. T'atreveixes a predir el futur de l'Espanyol, David? D'aquest any, dius. Sí, d'aquesta temporada. Bueno, si tens el d'aquí 10 temporades, també, però 2030, sí. 2030. Mirem primer curt. Si guanyarem la Champions algun dia. A veure, jo... L'Espanyol, què li passa? Que, clar, de les últimes 15 temporades hi ha hagut 3 salvacions miraculoses. Sí. 3. Masses. Correcte. Masses, sí. Masses bales. I llavors penses, una quarta es pot arribar a produir? Perquè ara ja ens trobem en números de miracle, gairebé. Mm-hmm. Potser encara no, però... Els gats quantes vides tenen? 7. Pues mira, encara ens queda vida. Bueno, aquests són d'or, potser en tenen 8, va. I és això, no? Que jo continuo pensant, dins del meu pessimisme, l'Espanyol és com l'Indiana Jones, l'Espanyol. O sigui, hi ha aquelles escenes... Saps aquelles escenes d'Indiana Jones on el tio està dins d'un llac, per exemple, amb l'aigua que li arriba al nas? Sí. I l'aigua el va enfonsant mica en mica, mica en mica, i en condicions normals aquest tio s'ha de morir. Però tu, com a espectador, veient la pel·lícula, saps que aquest tio no es morirà. Uh-huh. És això, l'Espanyol és això. I llavors per això penso que al final passarà alguna cosa, dins del meu pessimisme, imagina't, però penso que al final passarà alguna cosa que l'Espanyol s'acabarà salvant aquesta temporada. Ets un bon pericol. Ara sí, molt bé. Sí. Al final ho acabes pensant tot, repeteixo, tot i aquest pessimisme que tinc, que és de naixement. Vull dir, no passa res. Ja, dic, Indiana Jones tenia fòbia a les serps. No sé si el camp de l'Espanyol està envoltat de serps o la directiva és una cobra directament. Sí, darrerament sembla que estem envoltats de serps, realment, i això encara ho fa tot més èpic i més perillós i més èpic alhora, no? Mm-hmm. Perquè si finalment... Mira, a mi hi va haver una persona, no diré el nom. Oh. No, perquè... Oh. No, però hi va haver una persona que quan... Javier de Aro. El Javier de Aro l'heu de convidar, eh? Home, sí, està als plans, sí. Sí, sí, el nostre major fan. Sí, aquí està. Sí, no li agradeu? No sé. Sí. Jo estic convençut que ve aquí s'ho passa de puta mare. Segur. El que passa és que necessitaríem 3 hores. Sí, sí. Doncs, què deia? Home, sí, hi va haver una persona que em va dir, una persona que coneixia molt el Roger Guasc, i em va dir, amb aquest fitxatge que heu fet, atenció perquè... És culer. Teniu números, sí, a part d'això, teniu números de que les coses us vagin molt malament i de baixar a segona divisió. Això m'ho va dir quan va arribar. Jo vaig dir, home, no, tu per què? Jo li vaig dir, tu ets un tio que ets antiperico, perquè és un culer antiperico, però que coneix el Roger Guasc. Mm-hmm. Jo li vaig dir, això ho dius perquè em vols fotre i t'agrada aquí fer el... Sí. Saps això de burxen, busquen les pessigolles? Sí, que a mi ja m'és igual, però hi va haver moments on no m'era igual. Ara ho porto millor, però el tio allà burxen... Però al final, vaig acabar veient que potser tenia raó. I per tant, aquesta decisió que s'ha pres ara, penso que pot ser un bon inici. Pot ser un bon inici d'aquesta segona etapa d'aquesta temporada, perquè, clar, la temporada ja va començar, estem vivint una segona etapa, i és un bon inici. Bueno, treure culers de la directiva sempre està bé. Sempre ajuda, no? Sempre, sí, és una bona decisió. És xinó, però no és tonto. Sí, exacte, és xinó, però no és tonto. Suposo que ja t'ho hauran preguntat, dic, però és estrany veure un periodista, i més de la teva edat, que vull dir que això de l'internet i les xarxes socials
doncs, no li sembla més estrany doncs, que, jo que sé, una victòria a l'Espanyol aquesta temporada. Però, saps? Vull dir que no és estrany que, és estrany que no tinguis compte de Twitter, per exemple. No, mira... Tot i que... T'he de dir que la meva teoria és que tens un compte d'aquests troll per incendiar les xarxes, jo què sé. Perico apocalípticos. Apocalípticos. Mira, o a casa de Maritxelà. No. Va una mica, horrorós. Suposo que en referència a tot el que has explicat abans, no? Sí. Ui. Però tens Instagram, vull dir, Instagram també, no, realment perquè... et poden dir de tot. Sí, però l'Instagram me'l vaig fer fa poc. Mm-hmm. Va ser... Pressió social? Menys d'un any, va ser el mes d'abril o així. I m'agrada, no... És més tou. Home, no, sí. No, i a més, és una cosa més... No sé com definir-la, però m'està agradant i crec que vaig fer bé fent mal. Perquè sí, necessitava... M'ha ajudat en certs aspectes i necessitava tenir una cosa així, però Twitter no, perquè... Sí, perquè no, perquè allò és un lloc que, clar, vull dir... Ho sabem. És que mira, no sé... Has vist que no em surten ni les paraules? No el sé ni definir, i llavors... Bueno, un dia recordo que un tio... Hòstia, va ser molt fort allò, perquè un dia vaig anar a un bar... Sí. Hòstia, com els del Betis. Calma, eh? Àlex Pérez dintre de 12 anys, eh? A la tarda, era la tarda, un dia a les 7 de la tarda, fotre'm un biquini, em venia de gust fotre'm un biquini. I arribo allà, i hi havia un tio aquí al costat que em diu... Jo no vaig ni mirar d'entrada, no? Però llavors, de cop i volta, sento que diu... Mira que dices tonteries, por la tele. I llavors allò que et gires i mires el paio... Clar, això podria ser com un tuit, ja, no? Sí, és com un tuit. Per caràcters entra. I és un tuit, fins i tot podríem dir simpàtic, en certa manera. No? Tonteries, és una paraula lleugera. Però va dir això. I llavors, clar, jo quan vaig veure aquest paio, que dices tonteries per la tele, i me'l quedo mirant, i era un paio que realment estava molt fotut. Molt fotut. Mm-hmm. Per una petita descripció. No tenia dents, li faltava... Això és real, eh? Sí. Li faltava alguna dent... Potser vol viure sense dents. I llavors allò em va tranquil·litzar molt. Bueno, el vaig veure en un estat... Aquell tio estava en un estat dolent. Doncs llavors... ja, una cosa, ja ho sabeu, si voleu insultar David Balaguer... No! Digueu-vos a les dents i digueu-li de tot. No, però llavors vaig pensar... Clar, és que potser si jo tingués Twitter i un dia rebo 10 insults de 10 persones... Podrien ser com aquesta persona. Què li passa? Veig que teniu no, alguna cosa... No et preocupis, soc psicòleg, ho torno a dir, exacte. Et deixo la meva targeta i... L'altre ja cop, sempre s'està venent. No, t'anava a dir que em sap greu amb el discurs que has fet al principi, però és que li fem a cada convidat, David. Però és que jo crec que, bueno, ho estàs superant. Jo crec que amb el que vindrà a continuació t'ajudarà encara més, eh? I si no estic aquí... Està preparat, Àlex, ja, per aquest pas. Està preparat. Ara pensaré també en les coses bones que em diu la gent. Ahí està. Clar. Perquè no tenir Twitter no et deixa exempt de rebre crítiques, insults i comentaris poc amables a aquesta xarxa social. Clar, evidentment. I l'Eli és una especialista en fer un bon recull. Eli. Bé. Mira, m'estan suant les mans, eh? Mira. Ajuda'm. David. Quina és la càmera? David, perquè estiguis tranquil, he vist molts comentaris a favor teu, declarant-se... No, això ara ho és diu cert, perquè sap que... són fans teus, que els agrada molt el teu paper com a perico, etc. Sí, no, però, també n'hi ha, sí, però clar, també hi ha gent... Clar, la meva feina és trobar aquí els tuits jo després que van a saco. Et diré una cosa que vaig llegir un dia de mi. Potser l'he trobat. Molt forta, eh? Però... A veure si la tens. N'hi ha una bastant forta. A veure, començarem al nivell principiante. Aviam. Que és @bidufi diu: estic veient divendres de TV3. David Balaguer produeix Vergonya aliena. Vaig a plorar. Perico havia de ser. Quin imbècil. Quina casualitat. També hi ha aquest perfil. Amb el cor sent, que consti. Això li feu a tothom? Sí. Però tots tenen Twitter, per això ja ho tenen més assumit. Sí, no, això, a veure, hi ha una cosa aquí que clar, també hi ha... Has vist com baixo el to? No, hi ha una cosa que també s'ha de destacar, que és que molta gent, aquest perfil també existeix. Sí. Hi ha un perfil de gent del Futbol Club Barcelona, que sincerament hi ha molta gent del Barça que em diu coses precioses, vull dir que això també ho agraeixo molt, però hi ha un perfil de gent del Futbol Club Barcelona, perquè també m'hi he trobat, que només pel fet
de ser perico, ja els hi és igual el que diguis. No importa el que diguis. Podries fer grans lloances sobre la seva mare o sobre la seva vida. És igual, no t'escolten, no volen saber què estàs dient perquè tu ets de l'Espanyol. No dic que aquest sigui aquest cas, potser sí, que per ell jo fotia vergonya aliena, però és igual, gràcies. Següent tuit. Un moment, gràcies perquè també penso això, que algú que mentre està veient un programa perd uns segons per escriure't una cosa dedicada a tu, encara que sigui dolenta. Està bé. Endavant, tu. S'ha d'agrair. Va, una altra. @avallès79. David Balaguer opta al premi del tonto de l'any. Com a TV3 deixen que algú faci el ridícul com ell? David, tira cap al Sálvame. I això d'on era? També era del divendres? S'ha de dir que la majoria de tuits són de fa anys, ja. Quan apareixies més per TV3 i per la tarda i tal. La teva estratègia de separar-te de Twitter ha funcionat. Encara no ha sortit una cosa que jo vaig llegir molt forta. Espera, Una pregunta. Una pregunta. Quants n'hi ha en total? N'hi ha 4. Queden 2 més. No, home. Perquè pensava que potser n'hi hauria 10 i hòstia. No, faig 4, tampoc estarem aquí tot el programa. Imagino que el fort és el quart, no? Sí. Anem a... Increixent. Vinga. @rconardo diu: Estic veient a David Balaguer a TV3 i encara és més metrosexual i becari que abans de vacances. Això no ho entenc, de becari? Aquest està bé. Com? Bueno, tampoc és dolent, no? Jo aquest el diria com... No, aquest és metrosexual. El becari? Però què vol dir que abans de vacances? Això seria després de l'agost. Sí. Abans d'acabar a finalitzar la temporada anterior de divendres o... Que vas tornar pitjor, David? L'estiu. Millor. Però becari és que és un pas enrere, això. Com l'Espanyol de Gallego vas tornar. Sí. No he acabat d'entendre. Però ben arreglat. La majoria no s'entenen, eh? Diuen uns comentaris que... Ni cap ni veus. Què hi farem? I ara anem al fort. Al Tourmalet. El plat fort. Que potser, no és el mateix i ara el deixem pels terres, el pobre. No, és igual. Molt bé. Ai, ara. @MikeTracking. Mike Tracking. Diu. Escolta, depèn... Mira, saps què fareu? depèn del que digui Mike Tracking, li escriuré un missatge. Ojo. El buscaré i li escriuré un missatge. Des de Perico que vola ho podria escriure. Depèn del què? Si vols, des de Perico que vola ho pots escriure. Però aquest de quants anys? No, de fa 4 anyets. Molt recent. Podem esperar a David Balaguer a la sortida de TV3, fotre-li una pallissa fins gairebé deixar-lo en coma i llançar-lo a l'autopista? Gràcies. Era aquest? No, aquest no era. Aquest és molt fort. Aquest és quasi delictiu. Sí. Aquest és molt fort. Però et diu gràcies al final. Aquest si tu tens... Jo si tingués compte... Mira, m'he quedat una mica... Si ara tingués un compte, jo aquest podria denunciar-lo, fins i tot. Jo també podria denunciar uns quants. A tu també et diuen coses? Alguna que hi ha. No, però saps què passa amb tot això? Ara... M'ha agradat aquest exercici i us agraeixo molt que l'hagueu fet. I això ara ho dic molt sincerament, perquè jo sempre he tingut molta por a aquest tipus de coses i aquestes coses s'han de prendre d'aquesta manera que nosaltres ho estem fent ara. Amb humor. I realment m'heu ajudat molt, perquè jo ho dic molt sincerament, jo mai havia fet aquest exercici i és una cosa que s'ha de fer. De fet, no el feia des del dia que jo vaig veure aquella frase que va dir que jo semblava un muñeco de feria. Era un tio, a més es deia Lauritsen. El Nick era Lauritsen. Era perico. Sí. Un muñeco de feria parece sacado de una película de los albóndigas en remo. Tenia certa gràcia, però home, tampoc. Doncs has d'aprendre amb humor, aquests. No has de deixar que t'afectin. Però és això, que des d'aquest missatge que jo vaig llegir un dia, que em va afectar molt, era molt més jove, fins avui no m'havia arribat cap cosa d'aquestes. És molt fort. És la primera vegada que jo encaro una cosa com aquesta, i us ho agraeixo. Ens podem autoaplaudir? Sí! No, és necessari. Sí, sí. Teràpies perico que vola. Teràpies perico que vola. Doncs seguim amb teràpia, David. Prou, més o menys. Amb 4 ja n'hi ha prou. L'Àlex sempre té una de les preguntes més compromeses, diguem-ne, que t'has de mullar. Són d'aquestes... Més distès. Aquí mataries, no. Anem, vinga, va. Ojo, eh? Comencem. Algun cop t'has hagut de fer passar per seguidor del Barça o ometre que eres perico en els teus inicis, evidentment, per por a perdre una feina?
Mai. Sempre he dit que sóc perico. I com vas entrar a TV3? Oh. Sí, molta broma m'han fet. Mira, jo he tingut, això també s'ha de dir, ja sé que és un programa d'humor, però posem-nos un moment romàntics, nostàlgics i seriosos. Oh. No, ara això és seriós. A mi, jo he tingut dos caps que són molt barcelonistes. Mm-hmm. Un és l'Albert Tom i l'altre, encara més barcelonista... Lluís Cano. No, Xavier Bosch. Oh! El Xavier Bosch... Un tio molt alt. Un tio molt alt i un tio que a mi al principi em feia molt respecte abans de conèixer-lo. Quan després el vaig conèixer, és un tio encantador i amb qui tinc una amistat personal. A mi el Xavi Bosch, el dia que l'Espanyol es va... Jo treballava amb ell, el Món a RAC1. El dia que l'Espanyol es va classificar per la final de la Copa del Rei que va jugar contra el Saragossa, aquell dia, quan vaig arribar a la feina, em vaig trobar un sobre seu a la taula donant-me permís i donant-me festa per anar a veure el partit de... Hosti, perquè pensava que perdria. Perquè ell és una persona molt que també sent molt les coses com jo, i llavors li va fer il·lusió poder-me oferir aquesta possibilitat. I després, uns anys després, va passar el mateix amb el, quan ja vaig anar a treballar amb l'Albert al club, es va produir la final de la Copa de la UEFA contra el Sevilla, i jo vaig anar a Glasgow, que era un dia de feina. Vull dir que s'han d'agrair aquest tipus de detalls de persones a qui jo mai vaig ocultar que era de l'Espanyol. Vull dir, al contrari, des del primer moment sempre vaig dir que era de l'Espanyol, no hi ha cap problema. Podríem dir que no fas festa aleshores des del 2007. No? Molt bo. Vinga, seguim. Pel hat-trick han passat molts jugadors, molts personatges importants. Jo sé que de vegades, personalment ho sé, la relació amb el Departament de Comunicació de l'Espanyol als periodistes ens costa, tot i que vosaltres a TV3 us estimen molt. Us han negat algun cop o no s'ha presentat alguna vegada algun convidat? Quin pensar? A veure, a l'època del... Potser algú va dir que no venia, és que ara no ho recordo, però no mai hi ha hagut una cosa de no, aquí aquest tio no va a aquest programa, no. Mm-hmm. Potser és algú que no podia o algú que ja directament dona les llargues sempre. És que a TV3 els tenen molt ben mirats. Eh? Però és que ara no ho recordo. Jo fins i tot anècdota, recordo... Alguna anècdota? Jo recordo que, per exemple, Mauricio Pochettino venia 3 vegades per temporada al hat-trick espanyol. Una al principi, una a la meitat i una al final. Podria tornar a venir. Pues quan jo cobria l'actualitat, demanava entrenadors i mai podíem entrevistar-los. Sí, allà venien, i venien els jugadors, va venir... Sí, Luis García va venir, recordo... Els que no van venir, per exemple, de la Penya, no, però ja era per una qüestió que ell, els platós no li agraden, es posa nerviós i llavors... Però no, no ho recordo. Brillava... Sí, però allà et posen coses, eh? No, però... Un gorro, eh? Sabies bé, no? Però... Sí. Segueix, Àlex, vinga. Vinga, va. Com a l'Oriol Vidal no li vaig aconseguir treure, aviam si a tu puc treure't. Quin periodista de TV3 ens té més antipatia als pericos? D'aquests tres, que et diré. Hòstia. Molt, molt culers, els tres. Jordi Grau, hòstia. Lluís Canut o Xavi Torres? És que clar... Tots tres. Difícil, aquesta. Xavi Torres no tant, eh? No? No. Vale, el descartem. Vinga. Mira, jo et respondré d'aquesta manera. Xavi Torres el descartem. I els altres dos som... 50 por 15. L'altre dia, per exemple, vaig veure el Club de la Mitjanit. L'estava veient. I hi havia Lluís Canut. I el Lluís Canut veia claríssim que l'Espanyol se'n va a segona divisió. Home, clar. Home, clar. Que raro. Que raro. No sé. Molt bé, el vot per Lluís Canut. Vinga, va. No sé. Durant una etapa, la Raquel i tu éreu el duet més famós entre l'espanyolisme. Éreu com Manolo Lama i Manu Carreño, com Kiko Rivera i Isabel Pantoja, com Novita i Shizuka. Sí. Bueno, ho deixaríem aquí. Us convidaven a tot arreu, 1000 aniversaris de penyes. Ah, sí. Perdudes de la mà de Déu, jo he vist que us estàveu a tot arreu. Mongetades. Algun cop t'ha fet mandra assistir a algun d'aquests actes? Algú. A veure... Home. A veure... Sí, al principi no. Al principi fa il·lusió, no? Al principi fa il·lusió. Clar, no quan començaven a insultar-te les mongetades, ja... No, és que justament va passar una cosa un dia. Hòstia. No fotis. Collons, la... Com s'està obrint avui? Mare de Déu. Una teràpia, ara això. No recordo si hauràs de pagar per venir, eh? No recordo si era Cabrils o Cambrils,
Els noms s'assemblen molt, sí, però... Sí, estan ben lluny de l'altre. Sí, però no recordo si era Camp o Ca. És igual, a una d'aquestes dues localitats... Camp Nou. M'hi van convidar i vaig anar agafant el tren. O sigui, imagina't quin tio tan bona persona que agafa i agafa un tren per anar allà, sopa, ha de mirar l'hora perquè el tren torna a sortir, no se't pot escapar, un tio em diu que m'acostarà fins al tren, tal. Llavors, quan surto, amb tot l'esforç que jo havia fotut per anar fins allà, un paio ja em comença a retreure coses. Oh, no. Perquè tu... Perquè, saps? I a més, d'una manera molt... Estava encès, el tio. Sí, sí. Hòstia, i llavors vaig pensar... Jo he vingut fins aquí, en tren, a Cambrils o a Cabrils, no recordo on era. Ni pajor la idea. Correcte. I m'he de trobar amb aquesta escena. Doncs, sincerament, a partir d'avui, ja no vaig a cap lloc. Molt bé. Clar que sí. Hi esteu d'acord o no? Sí. A sobre que fas l'esforç, no, no. Home. No, si m'ho posen fàcil, sí. Després explicat, no presentarem cap programa. Vinga, última pregunta, Àlex. Vinga, va, sí. Si ens salvem, t'explico, perquè per si no ho has vist, Francesc Vila menjarà el rabo, Oriol Vidal es vestirà de Frozen, què faria David Balaguer? Jo et faig una proposta. Digues, va. Caracteritzar-te i fer una imitació de la teva companya, excompanya, Raquel Mateos. Què et sembla? I si no, pots escollir tu alguna original. La música és boníssima, eh? Quin quiere ser millonari, una mica, eh? Accepto. Pues ja l'he dit! Ho tenim, ho tenim! Accepto. Molt bé, doncs imitaràs a Raquel Mateos si l'Espanyol la salva. Eh? Sí, sí, ho faré. Sí, sí, sí. Ho faré. Okay. Però no ho hauré de fer, això. David, doncs... Hauré de venir aquí? O... Ja ho organitzaríem aquí. És que si hem de portar tots els convidats... Bueno, sí. Jo ho apanyarem. Però el Francesc Vila, què dius que va dir? Que em menjarà el rabo, sí, sí. I això sí. Ho faré aquí, també? Sí. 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 Ara que tenim això tapat... Sí. Tenim càmeres i tot, vull dir que pot sortir ben guai, eh? Bueno, ara que parlàvem de Raquel Mateos, no, companya teva del hat-trick, la nostra intenció era fer com un retrobament d'aquí, d'aquell hat-trick que ara es porta molt amb el tema de Operación Triunfo, Fama Bailar, no, que s'han fet aquest tipus de retrobament. Vam intentar contactar amb ella. No ens ha contestat. Què dius? I des d'aquí, des de Perico que Vola, volem saber si tens encara relació amb ella, sí, que crec que sí. I des d'aquí, fer-li una trucada. Fer una trucada i dir, hosti, Raquel, t'han trucat aquests de Perico que Vola? Saber una miqueta per què no ens ha contestat. Raquel, has llegit i no està has contestat. Està vist, hem vist, eh? Vist en blau. No es fa això, eh? Sí? No ens ha contestat. No és la primera dona que et deixen vist, però, eh? Sí, segurament. I ara vols que jo la truqui? Des d'aquí. Sí. En rigorós directe. Sí. Hòstia, tinc el mòbil a fora, el vaig a buscar? Sí, endavant. Sí. Cap problema. Molt bé, doncs va, procedim. Posem aquí l'altaveu. La música. Al costat. A veure... L'altaveu... No sé com es fa el de l'altaveu, eh? Sóc un tio molt antiquat. Bueno... Oh, no. No què? Algú ha passat aquí. Algú ha passat. He trucat i s'ha penjat. Potser aquest programa, a veure, això s'està emetent ara? O no. S'està gravant o què passa aquí? Bueno, sí, que s'està emetent. Rigorós directe. I tant. Val, torno a provar. Aviam, torna. Vinga, va. Tornem a provar. El típic que ho té a no molestar i la primera... Oh, el tindrà pagat. Però es penja, eh? Es penja. Oh, el té pagat. Oh! Fem una cosa. Aquest testimoni que ho he fet, eh? Li enviem una nota de veu? Sí, li envio una nota de veu. Vinga, una nota de veu aquí en directe. David Balaguer, Raquel Mateos, que no ens agafa... No, directament no sona ni al seu telèfon si ho fem des de Perico que Vola. Vale. Encara que ho faci David Balaguer. Anem, vamos allá. Hola, Raquel, sóc el David. Com anem? Estic fent un to una mica impostat, ho sé. És perquè no estic amb la meva naturalitat habitual de quan et deixo un àudio, però és perquè sóc en un programa, Perico que Vola. Som coneixes, aquí. Eh? Sí, el coneixes perquè es veu que t'han trucat per entrar avui aquí mentre em feien l'entrevista i es veu que no els has contestat. Ens has deixat en visto. Diu que els has deixat en visto. Uh-huh. I llavors jo ara t'he fet una trucada, tens el mòbil apagat i m'han dit si et podia enviar un àudio en directe per veure si en aquests minuts que queden pots respondre i això, ja està. Doncs que vagi bé, Raquel. Molt bé, doncs queda gravat. Veurem si ens contesta Raquel, ja ho desvetllarem. Ja ho veurem. Sí, ja ho veurem. Ui. Si no ho posem per la xarxa social. Mira, no, és allò que només, veus, quan passa això... Ah, sí. No tenim a Raquel Mateos, però el que sí que hem tingut avui amb nosaltres és el gran David Balaguer,
que bueno, moltes gràcies per venir, David. Res, espero que t'hagués passat bé i que t'hagi servit la teràpia, sobretot. Teràpia gratis, tu. Teràpia, això... bueno, gratis. Després en parlem. Ens pagues els programes que venen ara. Molt bé, gràcies, David. De res, que vagi bé. Molt bé. Adéu, que vagi bé. Gràcies. Gràcies. Pernau Calvo, Pernau Logopeda, Pernau Aprena a Fitxar. Español, español, Mo Juan español. Pin and I, you can't tell me. Tell you one man told me. Chen dan quaile, chin yan quaile. Xolemen, xolemen. Woman ten xin tu yo en ni me. Bueno, doncs, sintonia d'Europa, sintonia nadalenca. Europa. I viatgem fins a Madrid per parlar de la resta d'Europa. Perquè aquest dilluns s'ha fet el sorteig de l'Europa League i ens han tocat, ens ha tocat el Wolverhampton Wanderers, per qui no s'hagi enterat. Oh, wow. Oh, yeah. Que no jugarem, si no m'equivoco, fins al 20 de febrer. Sí, correcte. Molt bé, 20 i 27. Encara tinc memòria i esperem que el que tingui memòria sigui l'Héctor Farrés. Héctor, què tal? Què passa, amics de Perico Cabola? On et tal, Betis? Héctor, benvingut. Què tal? Què ens expliques? M'heu trobat a faltar aquesta setmana o què? Bueno, L'Àlex una mica. Sí, l'Àlex sobretot. Sí. Bueno, ja sabeu que aquesta setmana no anem per Europa, així que la meva secció no té massa sentit. Bueno. Però porto 3 hores esperant la vostra trucadeta i com que pagueu vosaltres, doncs em quedo una estona aquí i parlem una mica. Vale, vinga. De què voleu parlar? Veure, va. Bueno, doncs això, no? D'Europa, del rival, bueno, no? Bueno, del rival, no? A veure què ens ha tocat. Vull dir, la gent vol saber, la gent sí, vol saber contra qui jugarem. Ho ha dit bé, Wolverhampton, que no és fàcil. Ho ha dit molt bé. Wolverhampton Wanderers. Oh my God! És inglés de Cambridge? Oh, proficiency, man. S'ha posat a Birmingham. Jo haig de dir que vaig un dia anar a Birmingham. Peaky Blinders. Jo també. I cada cop que anàvem per la carretera, doncs es veien cartells que posava Wolverhampton, així que deu ser jo. Sí, més o menys. Segurament sí. Sí. Vinga, va. Vale. Vinga, va. No sé si ho sabeu, però el seu jugador franquícia és Adama Traoré. Sí. Un culerot que està més fort que el vinagre. Sabeu, us en recordeu qui és, no? Sí. De Sant Esteve de Sant Rovira, però, oi? No és de l'Hospitalet, Digues, Héctor. Sí. Hem perdut l'Héctor. Héctor, ¿puedes oírme? ¡Oh! ¡Oh, my God! ¡Hasta qué aquí! ¡Sigue! El troleo. ¿Dónde está el Betty? Us explicava que us vull explicar una anècdota. Vale. Dale. I és que si Adama Traoré està més fort que el vinagre, el més graciós és que precisament té un company que es diu Rubén Vinagre. En serio? Hòstia. Llavors, si hi ha algú que és avispat, el vestuari, doncs, es pot posar al costat i pot fer un acudit. Sí. Molt sí. Bé. Passa. Series tu, Héctor, no? Que gràcies. Sí, jo, si estigués al vestuari, seria jo el que ho faria, evidentment. Molt bé. Què més? Tornant a Traoré. Aquest noi em fa bastanta por perquè ja us he dit que està molt fort i com enganxi a Didac Vilà, Javi López o a Pedrosa, amb l'estat de forma actual en el que està, els destrossa. Totalment. És que, clar, ara mateix és com comparar el negre del WhatsApp amb Jordi el Niño Polla. Home, tots dos van ben calçats. Sí. Doncs sí, bueno, però, bueno... Qui seria ja el Jordi el Niño Polla a l'espanyol? És genèticament superior. Que és Calero. ¿Calero? No, ¿qui seria? No, jo crec que el Niño Polla de l'espanyol seria Maulle. Hòstia, pues té una semblança, sí, podria una ser, semblança. Podria ser. Jo crec que podria ser perfectament el Niño Polla blanquiblau. Molt bé. Què més? Vinga, va, més coses, que no tot el dia estarem parlant de Jordi ENP. Quasi tota la plantilla, entrenador i staff tècnic inclosos, són portuguesos. Jorge Mendes, el representant de Cristiano Ronaldo i un gran voltor dels diners, ha fet negoci amb els Jobs, que així és com es coneix el Wolverhampton. En total tenen 8 jugadors de nacionalitat portuguesa, 2 d'ells estan cedits a altres equips, i en un Espíritu Santo, que és l'exentrenador del València. 8 jugadors i quantes tovalloles? Digues? 8 jugadors i quantes tovalloles?
No, no ho sé, no ho sé. Tu, vull jugadors que d'allà. Vinga, va, segueix. Ens queixarem de que per Arnau només fitxa jugadors de representants amics. Ai, ai. Com a mínim, i això és d'agrair, ha sigut un bon negoci pel club, perquè els ha portat a Europa i, a més, ara van vuitens. Sí. No com nosaltres. Així que, Òscar, per Arnau, l'Àlex Pérez ara t'aconsegueix el contacte de Jorge. I ens portes 32 portuguesos d'aquests i ja està. I muntem un equip. A comissió, eh? A comissió tot. Sí, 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 totalment. Sí, perquè ja sabem, bueno, és que Àlex Pérez, per això et dius el rufete d'Esplugues, no? Si sí, no, sí, si no m'equivoco. Home, contactes. L'home dels contactes, sí, sí, sí. Tens tants contactes que jo crec que podries contactar amb Jorge Mendes. I l'enemic del Betis, també. El trucarem. I l'enemic del Betis. Per cert, tinc una guia preparada, no sé si la teniu per allà. Doncs no. No, doncs no la tenim. No, crec que és el moment de treure-la avui, no? No, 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 massa recent. Bueno, sí. Exacte, l'any que ve. No, ja la trobem, no us preocupeu. Més coses. L'estadi dels Wolves es diu Molinó. Molinó. Això no hi ha qui no ho entengui, Elia. Perquè l'Espanyol jugarà contra un equip anglès que està plagat de portuguesos i hi ha un estadi amb nom francès. Jo això no ho entenc, no té sentit, no té sentit. Bueno, però tot i aquesta plurinacionalitat de l'equip, segur que ens acaba... Anava a dir una... És igual, anava a fer una prova molt dolenta. Sí, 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 sí. Anava a dir una pluri... Plurinacionalitat. No, una pluripallissa, és igual. Ah, bueno, això està clar, sí, perquè... Sí, interracial, a Pornhub, interracial, sí, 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 no? Sí, sí, sí. És igual. És igual, la qüestió és que... Tu, Héctor, com ho veus? Creus que ens anirà bé o ens anirà malament? Jo, de moment, ho veig molt negre, eh? Molt negre? Ho veig més o menys com a Dama Creure. Sí. Molt bé, Héctor, doncs... I, a més, seguint amb això, crec que Dama Creure ens pot fer molt mal. A on? A on? Especifica, sisplau. Bueno, el que dèieu, Black Player en el foc, en el foc team, Spanish team, catalan team, no? Bueno, gràcies, Héctor. Jo crec que seria això, més o menys. Molt bé. Perfecte, Héctor. Doncs gràcies per avançar-nos a aquesta eliminatòria que jugarà al febrer. Si acas ja al febrer ja tornarem a recordar. Sí, tornem a recordar, farà una guia per Wolverhampton. Ja està, ja sí, més a la merda. Sí, ja està, ja està. Sí, vaya con Dios. Ja, vull dir... Anem llarg, Héctor. Sí. Bueno, doncs m'acomiado. Vale. Anem, eh? Què vols dir? Perico que vola i viva el Betis, man que pierda. Viva! Adéu. Adéu, Héctor. Repassem una miqueta les xarxes, que sempre ens... Bueno, aquest programa realment l'hem dedicat molt a les xarxes socials. Miro l'Àlex, perquè... No. És que em sap greu. No sé per què. Sap greu tot el que li ha passat a l'Àlex. Però l'Àlex no ha sigut l'únic protagonista de les xarxes socials. Brian, que tu sempre estàs atent a tot i doncs... crec que tens tela, no? Doncs sí, molt bones. Aquesta setmana hem tornat a capgirar una miqueta les xarxes, no? Per portar una miqueta de contingut als nostres oients. I com no, doncs portem una miqueta de salseo barra bilis envers a l'entorn perico, no? A veure. Avui jo volia començar per Dani Senabre. Volia deixar una miqueta de banda Mític! La serp. Mític! Un amic nostre, home! Feia molt que no apareixia aquest home. He canviat de cadena, he creuat de la serra a Cope i ara estem... amb Dani Senabre, no? Sabeu qui és, no? Tots? Sí, sí. Sí, sí, sona. Una molt miqueta del Barça, crec que és. No sé. Algun motiu. No. Sí. No sé. Intuïció. No, és dels Boston Celtics. D'aquests dolents, eh? A més, sí, dels Boston Celtics. Sí. Vinga. Doncs portem a Dani Senabre, no? Que es va fer una miqueta de ressò del partit del Rayo Vallecano, que es va anul·lar pels crits de Zuzulia. Puto nazi. I va tuitejar el següent, no? Adivina què partido han suspendido. Una foto de Dani Alves menjant un plàtan. Una foto de l'afició de l'Espanyol de la curva amb Shakira és de todos i la foto de Zuzulia amb la K47. Mm-hmm. Jo aquí el que voldria fer-li arribar al bo del Dani és
la foto del cochinillo o la foto de l'ampolla de la JB, perquè jo crec que aquí la memòria selectiva del Dani... Clar. O la de la pancarta de l'Espanyol, si on deien l'Espanyol l'únic... Ah, no. Club xino, no? Sí. L'únic club xinès sense final feliç. Sense o la de Figo. Racisme, La de Figo. Figo, te deseamos la muerte, directament. Per exemple. No, aquí s'ha oblidat. Aquí el bo del Dani se'ns ha oblidat, no? I, bueno, des d'aquí, des de Perico que vola, volíem fer-hi una miqueta de memòria al bo del Dani. Molt bé. També tenim aquí més cosetes una miqueta més simpàtiques, no? I ara venim amb el nostre primer convidat del programa, que va ser Francesc Via. Zuzulia. Qui és Francesc Via? No saps qui és Francesc Via? No. Ja te'n recordaràs al final de temporada, ja. Parlem massa de Francesc Via. Correcte, parlem massa, No sé si va ser el cap d'algú d'aquí o no, però bueno, Francesc Via, no? Que aquesta setmana es va compartir en un dels speech de l'afició, ahir demanava, no?, que algú de l'Espanyol, que per exemple Tamudo, sortís i digués «Venir al campo, hòstia». Doncs sí, Tamudo, que té un carisma brutal. Sí. Doncs el que sí que sembla que té carisma és el Francesc Via, que va penjar això a la seva xarxa social, a Twitter. Escoltem-lo. «Esto es una puta guerra, así lo hemos de vivir. No es un partido de fútbol, es algo más y es la primera de las muchas que hemos de ganar. O sea que si no estás dispuesto a dejarte la vida, no juegues». I després, un missatge per l'afició de l'Espanyol. Mireu, avui no xiulem. Avui, ni que ho fem com el cul, no xiulem. Avui no es xiula, avui s'anima, avui ens ho deixem tot. Avui hem d'estar a l'alçada. Per què? Perquè ens visita una de les aficions que fa més ràbia de tota la primera divisió. Ui. Criden un gol a cada córner. Ui, hola, mi Betis, ja els coneixem. Ui. Ei, no ha rebut el mateix que tu, no? No ha rebut ni la Marta Puerete, Doncs sí, això una miqueta Francesc Via, no? Que bueno, va aconseguir que molta gent vingués a l'estadi. Bueno, va anar el retweet i like fàcil, que ho sabem, Francesc, que ho sabem, que la gent això li agrada. Això li agrada. Li agraden els teus collons. Ho saps, exacte. Exacte, a veure quin gust té el teu escrot. Per què? Sí, és igual. Deixem-ho. Deixem-ho. No. Bueno, seguim parlant de... Ara, bones notícies. Ara vindrien molt bones notícies. No? Mare, perquè anem de menys a més. Tinc una exclusiva molt bona. I és que un exjugador de l'Espanyol, Leo Baptistao, s'ha casat. Molt bé, Leo. L'escoltem. Doncs sí, correcte. L'exjugador de l'Espanyol, Leo Baptistao, que ara està jugant a la potenta Lliga Xina. Que... Hi havia voler. S'ha casat de Xina? Sí, continua. No, bueno, on s'ha casat? Jo crec que no s'ha casat a Xina, Haurà tornat a Brasil, no? A mi no m'ha convidat. No. Doncs Baptistao, que va celebrar el seu casament amb Vicky Carreiro, no? Que era la seva nòvia que ja tenia aquí. Sí, suposo que era la seva nòvia, perquè si no... Sí. Amb qui s'ha casat? I, bueno, doncs vam poder veure un Leo Baptistao, doncs, del més distret, ballant... Home, en su salsa, no? Sí, com bon brasiler que és, bona festa, com les que feia aquí. Mm-hmm. Doncs això és el que van veure els seus companys al seu casament. Aquesta música era la que va posar Leo Baptistao. Això sembla el Rou, Això, bueno. Sí. El Rou a les 8 del matí. S'anima, Això és que s'ha anat coordinant, no? Com podem veure, Leo Baptistao ballant. Els que ho escolteu no ho podreu veure, però ballant, supercoordinat. Es movia millor que l'àrea, Molt bé, doncs Leo Baptistao, Leo Baptistao, un gran. Molt bé, un gran... que només torna a Barcelona per sortir de festa amb Neymar. Toys. Amb Neymar, sí, correcte. Sí, és un dels toys de Neymar. Estava Neymar al casament? No estava Neymar, ni ha penjat res Neymar. Ui, el casament de Leo Baptistao. Divorcio. Ojo. Home, és que la Xina queda molt lluny. Bueno, un viatget d'aquells que es lesiona, com sempre, Neymar. Vol xarter, ja està, però... Però sembla ser que no són tan amics. Molt bé, doncs aquest ha sigut el repàs de les xarxes, de menys a més, com el... Bueno, el nostre programa es manté sempre a un alt nivell. Sí. I anem a veure, seguim a les xarxes, ens encanten, la nostra base. Sí. Sense les xarxes jo crec que no hi hauria programa, No, no, realment no. Realment no. Realment no. Així que llegirem les respostes de la nostra pregunta. Doncs sí, la nostra pregunta del dia, recordem, @pericucavola, la pregunta del dia era com creieu o com us agradaria que ens salvessin, no? La gent ens ha contestat, realment moltes gràcies a tots els que ens heu contestat, ens heu fet arribar moltes coses molt divertides, molt originals,
Tinc un parell que després decidirem entre els quatre quina és la més bona. Jo tinc una preferida, però anem llegint una miqueta, no? Tenim, per exemple, a Ibi, quedant 18 anys, diu, quedant 18 anys, però que algun club com el Betis, casualitat. Per exemple. Deixeu el Betis. Així. Com qui diu el Getafe. Sí, com qui diu el Leganés és igual. Quedant 18 anys, però que algun club com el Betis baixi a segona per temes burocràtics i ens quedem la seva plaça. Han de ser Betis! Correcte. I el Betis! I el Betis, clar que sí. Hòstia, està molt bé. Després també Isma ST ens diu amb grans carrilers com Domi, Vinal, Clemente Rodríguez o Ibarra. Oh! Grans jugadors. Mítics. Ibarra. Millors persones. Després també, con gol, Benito Pérez Galdós ens diu, con gol de Didac Vilà, a centro de Javi López. Això seria un somni impossible. Jo crec que això serà complicat. Però... És impossible. Surto despullat del camp si passa això. Sí? Sí? Acceptem, eh? Pot passar, eh? No, Martí no Coral passar. Ens diu, con gol de Javi López, amb la pitxa a l'última jornada. Bueno, per exemple, que sí. Sí, potser seria... Bueno, si fos Adama Traoré encara. Després també, Don Dangarín ens diu, primero nos tenemos que salvar de las operaciones de mercato de Per Arnau. Òscar O. Rodríguez ens diu, gol de Calero de rebot a l'últim partit al minut 94, quan havien afegit 3 i revisat pel VAR durant 3 minuts. Hòstia, es vol matar aquest, doncs jo me n'alegraria que marqués. Molta angoixa, home, eh? De veritat. Seria un premi. I després, per mi... Un premi dels 8 milions que costa. Sí, correcte. Valdria els 8 milions si marqués aquell gol? Collons, jo crec que sí. I tant. Sí. Calero 2029. Estàtua. Després tenim arroba panapot, Rosell, ens diu, amb tots els pericos d'acord complint les seves promeses. Gràcies. I posa... Què posa? I ens posa la foto de Javier de Haro, que recordem, promesa de tiempo del Español. Si nos salvamos, votat i hacer retuit. Prometo complir-la. La que més votat va tenir... I què va dir? Sí. Dejo el programa. No me lo creo, Javier. No me lo creo. Si dejas el programa, tienes un hueco ahí, al lado de Alex. Molt bé, eh? I l'altra, per mi, que també... Per mi és la meva preferida. Sí, hòstia, jo em quedo amb Javier de Haro, passi el que passi, eh? Aviam. Pío Baroja. Aviam què us sembla. Jo crec que a l'Àlex li agradarà. Pío Baroja. Fem càntics anomenant nazi a jugadors de forma aleatòria a cada partit i aconseguim que se suspenguin tots. Els partits queden aplaçats i a partir de juliol, amb plantilla nova, els juguem. Eres un nazi, Javi López. Pío Baroja. Ojo, eh? Ben pensat. Tio, eh? Li ha donat moltes voltes, eh? Sí, però jo crec que és l'única solució que té l'Espanyol. Sí. És l'única solució. Per mi, Pío Baroja s'emportaria el premi. Sí. No sé què en penseu. Jo he de dir que em quedo amb Javier de Haro. Sí, amb el Sala intentaria que complís la promesa. Qui vota? Pío Baroja. Pío Baroja. Bueno, doncs... Com que jo sóc el director del programa... No, això no és Corea. Democràcia. Això és encara. De, sí, encara. Som un equip democràtic, de tant en tant. Per tant, sí, ens quedem amb el Pío Baroja. Pío Baroja. Què regalem avui, Brian? Avui regalem, Elia, sisplau. Aquesta goma del cabell que gran portava premi. Avui. Bueno, no sé si Pío Baroja té Staneta, cabell o no. És igual. Va molt bé. Va per, jo què sé, si vols amb papers ho pots posar perquè estiguin tots junts o... Em pensava que estàs fent una figura d'aquelles... O per jugar, és un entreteniment perfecte. Sí, perfecte, que... doncs Pío, aquí lo tienes. Molt bé. Doncs ja ho tens, Pío Baroja s'emporta una goma de cabell de la Elia Danon. Suposo que li farà moltíssima il·lusió. Marxem de vacances? Jo crec que... Marxem de vacances? Ah, sí. Marxem de vacances! Exacte, espera't, Àlex, que tens molta pressa. Jo crec que vols marxar de vacances perquè no t'insultin més. Però tranquil, que les xarxes no s'aturen. Però nosaltres sí que farem una petita aturada. Ja sabeu que la setmana que ve, el dimecres, és dia 25. I, a veure, vull dir, nosaltres... Home, podríem venir tenim aquí. Tenim família. Podríem venir, sí? Bueno, no, a veure... A mi la del Betis ja Sevilla, no vol, eh? La família de Sevilla. De moment, les condicions laborals de Perico que vola són bones. Per tant, els dies que han de ser festa, són festa. I, per tant, 25 de Nadal és festa. Oh! I el proper dimecres, el d'aquí dues setmanes, és dia 1. Ah, home, estarem amb la ressaca... Què us sembla? Voleu festa? Sí. Festa! Doncs res, ens veiem d'aquí dues o tres setmanes. Bueno, quan ens vagi bé, amb un nou convidat, noves exclusives i més de tot. Vale? Bon Nadal i feliç any nou! Bon Nadal i feliç any nou, que vagi bé. Nos faltaría que encima al Barça le pongamos la alfombra roja, le aplaudamos y le hagamos la ola. Entonces todos los culés estarían más contentos.